Una puta New Balance rotllosa. Fan expressament. Ainet, què tal? Bé. Vine. Seu. D'on te surts? T'has perdut per aquí dintre? No. Ja ho tens controlat, això, no? Què et sembla el grito? Bé. Bé, no? Una pregunta. Va. Tu què fas aquí al teatre? Ai, clar, jo faig d'actor aquí al teatre. En aquesta obra faig de Sam. Que és un que es fa un fart d'escombrar, bàsicament. Jo feia teatre i m'agradava molt. Fer teatre? Sí. Que guai. Perquè el primer dia, el primer tros que vam fer, el primer tros que deia jo, era com tinc molta vergonya, però quan ho vaig dir ja em va passar. Ja està, el primer moment fa molt de susto, que sí? A mi em passa sempre, abans de començar, sobretot una estrena, el dia que dius, ara avui ja hi ha la gent, sempre aquell moment penso, per què no m'he posat una botiga de mitjons? O per què no em dedico a qualsevol altra cosa? Perquè estàs allà, ui. Vale, 3 minuts per obrir. Vale, preparats per obrir sala. Ja? Vols fer les monitores o estàs en una altra ronda? Us tenen clares de text, les monitores? Sí, tenen clares. Per lo que jo vaig veient amb la gent que vaig parlant inclús més gran que jo, diuen que passa tota la vida, Però llavors quan ho fas, que és superguai. Clar, i per això ho seguim fent, perquè si no plegaries, saps? I no diries, però si això és un pal, si sempre estic patint. Només es pateix aquell moment, es pateix molt aquell moment, però llavors t'ho passes superbé. Perquè és guai, perquè és com si fos una aventura. Clar, sí. I a més que vas amb tots, que és com treball d'equip, no? Que fas tots junts, dius, va, o ens estimem tots junts o ens ho passem molt bé tots junts. És guai. I ara, teatre i cinema dos en un. El Lliure de Gràcia es converteix en una sala de cinema antiga per projectar-hi una història de precarietat laboral, identitat, incertesa i cine. És el drama Dan Baker que Marilla Samper ens acosta de manera fidel i emocionant. Què en destaques, Marta Vives? Fa anys, quan els cinemes encara eren analògics, s'espallaven les bobines, l'espectador havia d'esperar el projeccionista estigués a punt i anar a veure una pel·lícula era tot un ritual. Històries petites, ínfimes, que busquen emmirallar-se en el cinema. El Lliure de Gràcia ressona en els clàssics, però sobretot ressona la vida. Us recordem moltes gràcies. Ho pots fer tu sol o hi ha algú que t'ha de dirigir? El teatre? No, val més que algú et dirigeix. Bueno, hi ha gent que és actor i director, que es munta ell mateix l'espectacle, i encara que tingui altres actors, ell també va dirigint i tal, però no és la majoria de gent no ho fa així. La majoria de gent hi ha un director fora, que és el que diu com ho fem, i ens va ajudant a trobar les escenes, a muntar-ho, el que t'ajuda doncs això, a trobar també el personatge, o dir, David, això tu ho fas sempre més així, perquè, vulguis que no, cada un acaba tirant les coses cap al seu terreny, saps? A dir, jo ho faig així perquè és com em surt. Però diu, i si et compliques més la vida? I ho proves d'una altra manera, i acabes descobrint coses noves gràcies als directors, que et fan anar cap a llocs on tu no aniries, igual. Per mi, jo m'agrada molt tenir un director, soc molt obedient jo com a actor, m'agrada molt que em diguin què he de fer i anar per allà. Si estàs molt content i et toca fer un personatge trist, com ho fas, per exemple, per plorar? Clar, mira, aquesta obra hi ha un moment que m'he de fer un fart de plorar. I depèn, hi ha com... Depèn del dia. Hi ha vegades que és algo com molt tècnic, que és com que amb la respiració, si t'esbalotes ja t'acabes anant a un altre lloc si no hi ha una altra manera, saps? O, sí, fent servir records o trampetes d'unes escenes, tu ja saps que allà has de fer allò, aquell plorar complicat, i unes escenes abans on ja et vas fent la pista d'aterrissatge, has de dir, ui, això m'ha sabut molt de greu, això que m'ha fet aquest altre a l'escenari, vull dir, aquest personatge, això encara més, aquí ja et vas com carregant, saps? Oi, que malament que m'ho està tractant tothom! I bum! Després tu tens més bé per bum! I no és molt avorrit fer cada dia la mateixa obra? A veure... De què parles? Sí. És el que costa d'aquesta professió, una mica. A mi és el que em costa més. De dir, quan portes 40 funcions, com ho faig perquè sigui divertit de fer això? És el complicat, repetir-ho sempre i que clar, el pobre senyor o senyora que ve a veure-ho el dia que fa 40, li has de fer igual de bé que el primer dia, perquè ell ha pagat igual.
És buscar això, buscar coses noves cada dia, o dir, avui provaré de fer aquell tros una mica més no sé què. Però bueno, també és guai, buscar aquests jocs per passar-t'ho bé. Doncs què, vols que t'ensenya 4 coses de per aquí darrere? El vestuari, que hi ha aquí. Aquest és el vestuari que fem servir durant la funció, mira. O sigui, el que ens posem quan arribem, no. Aquest és el que ens posem de pressa durant l'obra. I l'altre personatge, que no sóc jo, té la roba més guai. Aquest és el jersei d'Anton, que és molt xulo. Ens agrada molt a tots, que sí? Clar, en canvi, la meva roba, doncs sembla un conductor de metro, jo. Aquesta gorra sí que és meva. Sí, la gorra encara. Ja si t'entra amb el monyito. Sí. I això, Sara, ja. Tot això és de la Sara, de la Rose. Clar, no l'havia agafat mai, i tu em pesa. Quin pal de jaqueta. I aquí venim corrents, hi ha la Susana, la que et deia abans, que ens ajuda a canviar superràpid. I aquí tinc una xuleta. Veus? Amb totes les escenes i tot el que he de canviar-me de roba aquí. Màniga curta, màniga llarga, gorra, màniga curta, roba de carrer, Ikea. Ikea és una roba que tenim que semblem treballadors d'Ikea. I així és quan vinc tot atabalat, miro. Mira, així, que si no després veuràs tu, si no la trobo aquí. Mira. Aquí darrere, devo parar a darrere l'escenari. Mira, ja t'ensenyo tot plegat. Aquestes són les escombres de la funció. Que guai. Aquí tenim coses guardades per després. Aquí van els pòsters aquells. Saps el Frozen que hem vist? Sí, el Frozen, sí. I aquí... que mola! Mira. Què te sembla, el nostre cine? Bé. És guai, la escenografia. Hi ha un munt de cadires. Sí. És molt guai, aquesta escenografia. Va, que t'ensenyo més leches. Vols passar per aquesta, que no hi hem passat? Vale. Que mola. És l'escenografia, em sembla, més còmoda que he tingut mai. Doncs aquí, com que hem de xerrar molta estona, a vegades fem exercicis d'escalfament de la boca, com si diguéssim, per no fer i equivocar-me amb les lletres. Te n'ensenyo algun? Són una mica ridículs, Però si jo els faig, tu també els has de fer, No em facis fer el ridícul tot sol, vale? Vale o no? Va. Un és... Com més babaies, millor. Veus que surt també en ple de cipis? Ara. Molt bé! Una, dos... Ara el mateix amb la llengua al mig. I el dalt. Ja t'he dit que eren ridículs, La rica La rica de la parròquia de la parròquia no du perruca no du perruca perquè li raca. perquè li raca. La rica de La la rica de la parròquia parròquia no du perruca perquè li raca. I al cap d'una estona de fer aquestes xorrades, perquè són xorrades, doncs tens la boca més desperta. Igual tu estàs dormit, però la boca, almenys, ja no s'entrebanca tant. Què? Vols jaure? Aquí en el peluche o estàs bé a la butaca, tu? Doncs fem un son o què? Enric, fes fosc, que farem un cot de cap abans de la funció. Bona nit.